i ara fent un petit homenatge a una persona que el dia 2 de març, però fa 10 anys, va ser executada. Parlem de Salvador Puig Antich. Feia una dècada de la seva mort i Salvador Puig Antich seguia sent notícia. 40 anys després de ser executat, el seu cas continua obert. Així ho reflecteix el darrer llibre del periodista Jordi Panyilla. En el llibre jo porto 4 o 5 testimonis novíssims que de forma claríssima ens permeten afirmar que el procés judicial contra Puig Antich parteix d'un muntatge policial i al llarg de tot el procediment hi ha vulneració de drets, hi ha alterar proves, hi ha amagar proves, hi ha destruir proves per acabar amb la condemna de Puig Antich, com així va ser, a mort. Una condemna que ha arribat fins a l'Argentina de la mà de les germanes Puig Antich, després que el Tribunal Suprem espanyol hagi denegat en dues ocasions la reobertura del procés. L'anul·lació del cas hauria de ser possible a la llum de les proves que porto al meu llibre. Serà molt difícil perquè la sala cinquena del Tribunal Suprem continua estant formada per jutges que els pesa més el seu passat, la seva ideologia, que l'obligació que tenen d'aplicar la llei. Tant de bo les germanes Puig Antich s'animin a presentar un nou recurs a la llum de les noves proves, i jo crec que el tribunal no pot tenir la vergonya novament de negar-se a l'evidència. A 10.000 quilòmetres del portal on va ser detingut, la història de Salvador Puig Antich segueix avui viva, pendent de trobar justícia.